Ai, no anem ben bo. M'escoltes? Que sona això, no? Que ara m'ho veig una velocitat. Sí, sí. Las mujeres bien, los hombres mal. Sí, eso seguro. Una segunda fila sortiu menos, eh? Generals i de 24ena, i d'altres persones electes per el magnífic Consell General. I senyaladament guardaran la present ciutat e poblats en cas de pesta, quan en ells sia, si Déu los guia, en los presents sants 4 evangelis de les mans corporalment tocats.